NeurekaLAB és una empresa social constituïda per investigadors de la Universitat de Barcelona i la Universitat de Vic, que té com a principal objectiu fer avaluacions cognitives en nens i nenes des de primer a sisè d'educació primària. Amb quina finalitat? El que volem és saber quins són els punts forts i els punts febles de cadascun d'aquests nens i nenes i amb això ajudar-los en el procés d'aprenentatge. Per què? Perquè hem vist que no tothom aprèn igual. Hi ha nens i nenes que aprenen molt fàcilment i altres que els hi costa. I els que els hi costa més se'ls diagnostica com a trastorns. Trastorns de la lectura, trastorns de l'escriptura, trastorns de les matemàtiques. A NeurekaLAB el que pretenem és fer un perfil cognitiu de cadascun d'aquests nens i nenes, saber els punts forts i els febles i a partir d'aquí intervenir, ajudant a recuperar aquell terreny perdut al qual el seu cervell no els hi permetia arribar. Avaluem els processos que són més importants per l'aprenentatge, com són la lectura, les matemàtiques, l'atenció, la memòria, i llavors també hem dissenyat tota una sèrie d'activitats dins d'un programa gamificat per tal que els nens i nenes, mentre juguin, puguin anar entrenant el que són les seves habilitats matemàtiques i això els porti a millorar el seu rendiment a l'escola i, en general, després, en la seva vida diària.